música molt bailando. Te vas fer aquest hit allí. Crec que tinc records de tot. Sobretot la locura de jo i el Jordi que vam acabar fotent uns espaguetis a casa de Natàlia. A la terrassa. Jo i el Jordi, que la història anava amb nosaltres. No fa fila. És que s'ha passat. No porta com morir Jordi. Arribem a casa de Natàlia, el primer que faig, en lloc d'anar a casa de Natàlia, vaig obrir una habitació, que era l'única. Ah, sí, no m'ho explicat això. Era l'única on hi havia una tia dormint, no? Sí, amb el nòvio. Napolitano. Nosaltres, a mi no em va fer gràcia, però els del pis estaven descollonant jo, bueno, si us fa gràcia. Torna a fer. I aquell tio que estava lluitant a saco, que li van dir, pots explicar-te? Hosti, doncs jo... Però aquell és bon tio, no? Almenys? No. No. Després de rodar un fotre de vi... Depèn, perquè són els típics que et tiren a l'aigua i tal, o sigui, depèn de com t'envís. És bon tio, sí, però sí, que te'l van tirar. Sí, perquè la van tirar. Sí, bueno, no els treu la culpa, vull dir, tot el que ells són bastant tots imbècils. No, això. I no va dir alguna cosa, Natàlia, dels furs que van fer i tot això? Furs de què? El mallachiro... Ah, sí, bueno, jo és que en aquest tema soc bastant... No, però jo vaig dir, però... M'hagués de dir això. Com que ens hem allugat? Es posa aquí pel cul, tio, eh? Això és una... Estem aquí i saps fent una reflexió. Sempre s'ha... Després de fer les coses, Jordi, sempre s'ha de parar un moment i reflexionar. Jo estic enrere. Reflexionar i veure on t'has equivocat i on no, per exemple. M'he dut per equivocar-hi. Jo és que t'he dut per equivocar. Equivocar l'habitació. Un, dos, he dut treure l'altre. No? L'inquietud del David que arriba al límit i sospitats. David aigua amb gel. Si vaig estar no molt abans. Però que t'has quedat molt inquiet, tio. Ja he vist que t'he tocat aquesta nit. I tu has tocat? No, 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 eh? Ah, jo també crec que he pel costat. Ah, sí? Que tinc pel costat, tio. No, perquè al meu llit a casa tinc una paret a l'esquerra. Crec que n'hi ha més a saco. Bastant.